Ara més que mai, la venda de productes i serveis a distància té una rellevància especial. Si el teu negoci encara no està preparat, ara és el moment. Tens una botiga i necessites vendre per internet? Vols cobrar una paga i senyal o la reserva d'una venda? Ets entrenador personal i fas classes virtuals? El teu restaurant vol servir a domicili? Morabanc està al teu costat per ajudar-te a posar en marxa el teu comerç online. Amb la plataforma de cobrament Paymail és molt més fàcil del que imagines. Només cal tenir una pàgina web o un perfil comercial a les xarxes socials i connexió a internet. Amb Paymail podràs enviar els cobraments de les comandes dels teus clients per correu electrònic, SMS o WhatsApp en només un clic. El procés és ràpid, fàcil i segur per a tu i per als teus clients. Un cop rebis la comanda per telèfon o WhatsApp, entra a www.morabankpaymail.ad i dona-hi d'alta al client. Si ja tens les seves dades, accedeix a la seva fitxa, genera una factura simplificada i envia-la per correu electrònic, WhatsApp o SMS. Per pagar-la, el client només ha de fer clic a l'enllaç adjunt per accedir al TPV virtual de Morabanc i introduir-hi el número de la seva targeta de crèdit. Un cop autoritzada l'operació, tu rebràs una notificació assegurant que s'ha cobrat la factura i el teu client un comprovant del pagament. I la comanda ja pot sortir cap al seu destí. Ràpid, fàcil i amb total seguretat. Ja no cal desplaçar-se fins a l'establiment per fer una compra o rebre un servei. Amb Paymail de Morabanc, el comerç electrònic arriba a tots els negocis perquè continuïs creixent. Morabanc, tens un banc.